Són diversos els elements de l'antic règim que mostren bàsicament l'existència d'una economia moral precapitalista dirigida sobretot a tractar de garantir el benestar públic en temps de crisi. Com passa a bona part d'Europa, també a la Catalunya del segle XVIII les protestes populars es deuen en bona mesura a l'incompliment de les autoritats en el seu rol de proveïdor d'aliments pel conjunt de la ciutadania, de la comunitat. Per tant, és allò que al Principat és conegut bàsicament com el bon govern, aquesta bona funció del govern per proveir d'aliments als sectors populars, que si s'incompleix provoca, evidentment, mobilitzacions per part del conjunt de la població. Les protestes dels veïns i veïnes són freqüents, les zones tenen una presència molt àmplia en aquest sentit, impliquen gairebé tothom, no només els sectors marginals de la societat, sinó una majoria d'homes, dones i nens i nenes, segurament, que defensen els seus drets tradicionals consuetudinaris d'accés als aliments, com per exemple els cereals. També actuen, per exemple, en contra de les alces del preu del pa, que és l'aliment que, com ja sabeu, és l'aliment més bàsic. Les formes més comunes de protesta a l'antic règim a Catalunya són fonamentalment el clam, després també veiem l'avalot i el motí. Sovint per caresties, com comentava, o alces de preus, amb tàctiques que van des de desviar carros que van carregats de blat o fins i tot requisar els excedents als acaparadors en moments de crisi, que estan especulant possiblement a l'alça. Així i tot, la protesta alimentària més important de totes va ser, sense cap mena de dubte, la que es va efectuar a partir del 28 de febrer de l'any 1789, coneguda com el rebombori del pa, on podem veure bàsicament un motí de subsistències, acompanyat de clams i d'avalots. L'economia moral és un concepte molt general, molt integral. No només afecta, com comentava, el bon govern i el dret del poble a alimentar-se, sinó també, per exemple, en el mecanisme intern de funcionament dels gremis, on podem veure que l'objectiu dels mestres no és tant enriquir-se, sinó sobretot tractar de guanyar cohesió interna dins el gremi per aquest component moral, evitar la pobresa. En qualsevol cas, la percepció moral de l'economia afecta tothom en general. De fet, la pobresa no es veu com cap culpa del pobre ni de la persona en si, sinó que la pobresa és una responsabilitat de la comunitat i com tal ha de ser tractada. Gairebé tothom pot caure en la pobresa i això implica d'alguna forma activar aquests mecanismes de protecció de cobertura social. En aquest sentit, emparant-se en els principis de l'economia moral.